solitari en el qual m'he perdut. Jo no sóc buscar raons, sinó curiós. Vull posar la meva mà damunt seu per pura Com curiositat. vivim, què valorem, què menyspreem, expliquen el nostre món. I la nostra esquizofrènia mos expliquen a nosaltres. Mai no hauria actuat en contra l'opinió de Tebes. Quina justícia divina he transgredit! Doncs perquè si no has estat mai a la cort, no has vist mai bones maneres. I això deu voler dir que les teves deuen ser males maneres. Et trobes en un estat perillós, jove pastoreta. Què vols dir amb això? Com que què vull dir amb això? Vull dir que la meva mare abans tenia una altra cara que la que té ara. Com diferent? Sí, diferent. S'ha fet vella. No, com si fos algú diferent, completament diferent. Doncs mira, jo hi ha coses que no les oblido. La vida no té sentit! Per què necessita que tingui sentit? La vida és desig, no sentit. I és la vida! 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 Pensi en la força que hi ha a l'univers!